Aproximadament fa 10 anys se'm van començar a fer visibles. Vaig consultar amb els vasculars i, bueno, sí, tenia varios. Más o menos yo me di cuenta a partir del primer embarazo. Mis varices hasta entonces eran un poquito así por fuera, se veían estéticamente, pero bien, normal, no tenía ningún dolor ni nada. Tinc dos tipus de varius. A la cama dreta tinc les que s'anomenen tronculars, que afectada la safena interna i l'externa, i són les que són més visibles, dolor, si tinc com pesades a les cames, bueno, com escalfor, a la zona com més afectada tinc com un escalfor. I a la cama esquerra són les aranyes vasculars, aquestes potser a nivell estètic són així lletges, però no tinc cap simptomatologia d'aquestes. Després del segon embarazo ja les varices ja eren d'altra manera, ja eren cordones. Aquello ya no eran carreteritas normales, sino que eran cordones. Y entonces necesitaría pasar por el quirófano. He fet una ecodoppler, bueno, que es una ecografía para ver el trayecto de las venas y la seva dilatación. La operación fue perfecta, no te enteras de nada, ni cuando te la hacen, ni luego en el posoperatorio. Consistió en que me hicieron unos cortes en las piernas, y ellos iban sacando por ahí todo lo malo que creían. Entonces tenía internas, parece ser, en la parte superior, y en la parte inferior se veían más los cordones. Farmacològic és només simptomàtic quan em fan dolor, quan em fan mal, em prenc o l'ibuprofeno, paracetamol, alguna cosa pel dolor, i sobretot caminar, mitges de compressió, això és fonamental, jo no podria estar tantes hores de peu si no portés unes mitges o mitjons de compressió, això és que no ho podria aguantar, i això és el que millor m'ha anat. Luego sí que me dieron una media elástica compresiva durante todo un mes, toda la pierna que la tuve que estar llevando. Enseguida, al segundo día, al primer segundo día, ya me dijeron que podía caminar perfectamente. Y bueno, luego un poquito, eso sí, que cuide la alimentación, que cuide el ejercicio y que las piernas, pues un poquito en alto. El tractament definitiu d'aquesta problemàtica que tinc és el quirúrgic. Ara estic pendent de... Estic en llista d'espera per operar-me de les varius. Hem pensat potser fer-ho més de cara a l'hivern pel tema de les mitges, que s'han de portar mitges durant un mes. Quan baixi aquesta calor, doncs ja operar-me i solucionar-ho. Al principio, lógicamente, te da mucho respeto entrar a un quirófano, puesto que siempre comporta un riesgo, pero verdaderamente no te das cuenta de nada y luego te sientes fenomenal, porque esas hinchazones que teníamos en las piernas, esos cansancios, aparte de que te sigas cuidando un poquito, va perfecto y muy bien.